Gràcies per estar aquí amb nosaltres, per acompanyar-nos en aquest acte commemoratiu, que avui commemorem el 49 aniversari de la mort d'Abdelkrim el-Khattabi. I en aquest acte ens acompanyen el senyor Josep Chauvet, historiador i professor d'institut, especialitzat en la història local, la república, la guerra civil i el franquisme, que ens donarà una breu sobre la història, la relació d'Abdelkrim en relació amb la guerra civil espanyola. Però abans ens acompanya, com sempre, el senyor Luis Illa, que és el president de la patronal de la catequística, que sempre col·labora amb nosaltres, cedint-nos aquest local, i que el vull agrair especialment la seva confiança i sempre la seva disponibilitat. I abans de començar, li vull donar la paraula, que ens vol dirigir unes paraules. Benvingut, senyor Luis. Bona tarda. Com cada any ens trobem aquest dia aquí, nosaltres estem molt contents de poder-vos ajudar a organitzar el deixar-nos al local. I bé, jo primerament us volia disculpar perquè per motius familiars tinc de marxar de seguida i això tot ho tinc d'atendre i no m'hi puc quedar-hi més tot el rato com altres anys. Cada any us vaig dient que el vostre poble i el nostre, el català, tenen moltes similituds. Vosaltres heu sigut arrebatats com a poble i nosaltres no hem estat ben bé, però Déu-n'hi-do. Nosaltres, la nostra guerra dura des de l'any 714 fins ara. Suposo que això i altres coses molt bé us explicarà l'historiador i jo no volia allargar-me més. Que passeu un bon dia i que és bo sempre recordar la gent que ens ha precedit i que han sigut significatius dintre la nostra història, perquè això és el que ens dona forces a imitar-los i a seguir. Res més i que passeu un bon dia. Moltes gràcies, Luis. Ara dono la paraula al senyor Josep Chauvet. Com us he dit abans, ens ve de Mataró, que es presentem. Molt bé, gràcies. Azul Haum, bona tarda a tothom. Primerament, vull agrair-vos a vosaltres, l'Associació Cultural dels Drets del Poble Amazic, haver-me convidat a fer aquesta dissertació aquí. Passa que m'hauré d'excusar perquè em van avisar si podia assistir ahir i no he tingut temps de preparar-me cap conferència, res. Ja veieu, porto unes notes. Per això el títol de la meva dissertació miraré de ser breu, no per raons de temps i perquè no és la meva especialitat tampoc, no tindrà gaire contingut, però almenys farem tot el que podrem. Doncs precisament per això, per la premura de temps i per la manca de preparació, això ho titulo uns apunts, solament apunts sobre la relació entre Catalunya i el RIF. Doncs entrem en matèria. A veure, aquesta relació recent, evidentment, del segle XX i fins ara, no del 1714 ni d'abans, l'època dels barbarescos, la pirateria, aquestes coses al llarg de la Mediterrània, aquesta història és massa llunyana. Centrem-nos en el segle XX, que ens toca més de prop. Doncs quan comença aquesta relació? Bé, primerament,
tenir en compte que Catalunya forma part de la monarquia espanyola, no és independent, doncs per tant la relació ve a remolc d'això. Jo ho començaria a partir del desastre de 1898, quan Espanya va perdre les últimes colònies, Cuba i Filipines. Això va ser un cop molt dur per l'orgull patrioter d'Espanya, un imperio donde no se ponía el sol, que tenia milions de súbdits, doncs es troba finalment que només reduït a la península i les illes i poc més en aquella època de 20 milions d'habitants. Això, i per últim, les últimes colònies, Cuba i Filipines, les perden davant dels Estats Units i dels independentistes cubans, i això no ho van poder pair. D'aquí la crisi d'identitat del 98, els escriptors, Unamuno, tots aquests que comencen preguntant-se què és Espanya, qui som, on anem, etc. Bé, ja s'ho faran. Aleshores, ens trobem amb això, un cop molt fort i sense colònies exteriors. Hi ha dos tipus de colònies. Aquí la monarquia del Regne d'Espanya, la monarquia espanyola, com tots els estats europeus a l'època, tenen colònies. Hi ha les colònies interiors, en aquest cas seria de Galícia, el País Basc, els Països Catalans, que han estat conquistats, assimilats i tractats com a colònies, però interiors, dins de l'Estat. Com a França seria Occitània, també la Catalunya Nord, etc. O a Gran Bretanya, Irlanda, seria una colònia interior. I després tenim les colònies exteriors. Al segle XIX, a Europa, en ple creixement econòmic i polític, s'expandeix fora del continent i conquista nous territoris per explotar-los econòmicament, bàsicament. Ens trobem que després de 1898 Espanya no té colònies exteriors i tenen una casta militar sobredimensionada. Hi havia molts més oficials, caps, generals que no pas soldats. En aquesta època hi havia més generals a l'exèrcit espanyol que en tot l'exèrcit francès, i l'exèrcit francès era dels primers d'Europa. Una cosa no tenia gaire sentit. Doncs per donar-los feina havien de buscar unes altres colònies. Quin és el primer lloc on es fixen? Fàcil. A l'altre costat de l'estret de Gibraltar hi ha el Magreb, el Rif, el nord d'Àfrica, doncs anem cap enllà. Arran de pactes amb les altres potències, França, bàsicament, a principis del segle XX, Abissínia, és a dir, Etiòpia i el Marroc, eren els dos únics estats africans que encara no estaven sotmesos, políticament controlats als europeus. França tenia molt d'interès a ocupar el Marroc, Alemanya també. Aleshores, es produeixen una sèrie de conflictes diplomàtics al voltant de qui dels europeus controlarà aquest territori. Aleshores, aquí intervé i veu la seva oportunitat Espanya, intervé. I els britànics, diríem, hi tenen un paper important perquè davant de les pretensions alemanyes o franceses, a l'altre costat de l'estret de Gibraltar, els britànics no volien que hi hagués França, perquè és una potència prou important. Per això van afavorir que s'hi establís a Espanya, a tot el Rif, perquè era una potència de tercera categoria, havia perdut l'última guerra i per tant no era perillós. I així impedien que França toqués el Mediterrani. Per tant, la raó política del Tractat d'Algesires, Conferència d'Algesires, no em centraré en detalls perquè ja he dit que volia ser breu, només el context històric i com ens afecta les relacions entre tots dos pobles. En 1906 a Algesires es reparteix el protectorat, també, quina barra, una colònia que li diuen protectorat. Formalment és independent, però els europeus hi són i protegeixen com si fossin uns nens petits.
la part del Lleó se l'emporta França i el Rif, la part més muntanyosa i més del nord i més pobra, malgrat que hi ha mines de ferro, se la queda a Espanya. Però està clar, sobre el paper això és el protectorat, però llavors cal ocupar el territori. Evidentment, doncs, això provoca un rebuig dels habitants amazic, de les càbiles i tribus, i s'inicia una guerra, és a dir, l'ocupació ha de ser violenta, militar, per la força. Bé, així els militars doncs tenien feina, estan entretinguts amb una guerra, que pensen que, clar, Nord d'Àfrica, un país tercermundista, tribus, això serà fàcil d'ocupar, van estar 25 o 30 anys per ocupar el Rif, per tant, poca broma, la resistència va ser dura. Doncs això tenim, seria una colònia exterior. S'ha d'ocupar militarment, no és fàcil, això provoca derrotes importants a l'exèrcit espanyol. El 1909 hi ha una batalla, un combat important al Barranco del Lobo, que provoca, arran d'això, que es necessitin més soldats, i llavors, com que no n'hi havia prou amb els soldats de lleva, es va haver de cridar els reservistes. En aquella època la gent rica es podia alliberar del servei militar obligatori, doncs pagant una quantitat, 1.500 pessetes, la qual cosa vol dir que només els pobres anaven a la guerra, perquè no podien pagar per deslliurar-se del servei militar. Un cop fet el servei militar, doncs durant 10 o 12 anys estaven a la reserva a disposició del govern de l'exèrcit, que els podia cridar en qualsevol moment. Doncs en aquest moment, el 1909, criden la lleva de reservistes més grans de 25 anys, 27, 28, 30. En aquella època el poble, els obrers es casaven aviat, tenien famílies i criatures petites. Clar, anar a la guerra, primer, què suposava? I això afectava els obrers catalans, bàsicament. Doncs la possibilitat que admetessin, hi havia un percentatge d'un 50% que no tornessis, no per causa de baixes militars en aquests tipus de guerres, el 90% de les baixes són per malalties, accidents, altres coses, i només un 10% dels morts era per acció de guerra. Doncs per tant, la gent ho sabia, la meitat dels que hi van pot ser que caiguis malalt, que surtis ferit, que moris, llavors era desastrós. Durant el temps que estàs fora, aquesta família, la dona i les criatures petites, amb la fam que es patia aquell temps, els salaris eren de misèria, doncs volia dir que el cap de família se n'anava i aquesta família, aquesta dona amb criatures petites, quedava reduïda a la misèria. Això va provocar una vaga general, un gran aldarull, un gran rebuig, un aixecament armat centrat a Barcelona i altres ciutats de Catalunya per motiu d'això, de la guerra que va ser cridada a la guerra del Rif. És el que es coneix com la Setmana Tràgica, li han posat el nom als historiadors tradicionals de dretes. A l'època es parlava de la Setmana Roja, de la Setmana Republicana, de la Setmana Roja, però a la història ha quedat com la Setmana Tràgica. Van estar a punt de proclamar la República a Barcelona, però va ser reprimida a sang i foc, l'exèrcit va sortir al carrer amb canons, en fi, etc. Se n'han fet pel·lícules de tot això. Bé, avancem. Doncs, a partir d'aquí, bé, després de la Primera Guerra Mundial, doncs els anys 20 és el moment fort de la guerra del Rif. Quines característiques té? Doncs aquí tenim el comportament típic i tòpic de totes les potències colonials. Espanya es comporta com qualsevol potència colonial. Hi ha la metròpolis, que explota una colònia exterior i envia el seu exèrcit, les seves companyies, per explotar els ferrocarrils, mines, per explotar el ferro, i l'ocupació militar,
el pacte o la compra de les èlits dirigents, els caps de tribu, cadís, etc., doncs són subornats o comprats per la metròpoli per mirar d'apaivagar i controlar el territori i la seva població. Bé, aquí incidir en el cas d'Abd el-Krim, és d'una família benestant, havia treballat a l'administració espanyola, havia fet de periodista també pel diari, si me'n recordo, el Telegrama de Melilla, del RIF, Telegrama del RIF. Diríem que era un col·laboracionista, passa que pren consciència i aleshores es passa a l'altre bàndol, diguem al natural, al seu poble, a favor del seu poble. El que té de bo això es dona a moltes zones colonials que la gent de l'èlit, alguns, s'enfronten a la metròpoli, perquè la coneixen, han estat a dins del sistema d'explotació, veuen com funciona, no l'accepten i aleshores s'hi posen en contra. Gandhi també formava part de l'èlit de l'Índia, de família benestant, havia estudiat a Anglaterra i també pren consciència en un moment determinat i lluita per l'alliberament del seu país, del seu poble. Doncs Abd el-Krim el mateix. Ja veieu que és un comportament tòpic i típic de totes les situacions colonials. Per tant, el RIF no és res extraordinari. Passa igual com a tot arreu. Veiem, arran també de la guerra del RIF, l'èlit dirigent catalana, la burgesia, els rics, estan a favor d'un imperi de colònies, encara que siguin espanyoles, interessa que hi hagi territori per tenir matèries primeres i un mercat per exportar la indústria catalana. Però en canvi el poble català, a part que l'afecta directament que els seus fills vagin a lluitar en una guerra que no els interessa i el desconeixement del RIF era general, doncs per tant, què hi han d'anar fent allà? A part d'això, els que sí que hi entenen, els grups progressistes, d'esquerres, republicans, tota aquesta gent, sí que ho coneixen, se n'adonen i des del primer moment estan no solament en contra de la guerra perquè és una guerra capitalista d'explotació i primer perquè és una guerra i perquè és capitalista, sinó perquè és contra un poble que desperta simpaties, que també es troba en la mateixa situació que Catalunya. I a través de la premsa i de manifestos, hi ha la Unió Catalanista, que era una unió d'entitats patriòtiques catalanes, no era un partit polític, sinó que agrupava entitats de tot tipus, doncs es van arribar a fer dos manifestos en contra de la guerra i manifestant la simpatia dels catalans envers el poble amazic i també quan es proclama la República Rifenya, aquí hi ha la bandera, a favor de la República del Rif. Així com els progressistes i els republicans catalans volen una república, públicament manifesten la seva simpatia per una altra república, la República del Rif. I també s'ha de mirar el context. L'any 21, manifestar-se aquí a Catalunya públicament per una república amb la qual Espanya tenia una guerra i tot això, Déu-n'hi-do. Això podia ser vist com traïció, enaltiment del terrorisme, jo què sé. Tota aquesta gent van tenir problemes al seu temps, però són valents, conseqüents i van manifestar públicament la solidaritat política amb la República del Rif. República, per altra banda, que va sol·licitar entrar a dins de la Societat de Nacions, l'ONU d'aquell moment, presentant-se com una república democràtica, representativa, tenia una assemblea elegida democràticament, per tant, complia tots els requisits per ser un país modern. A més, la idea dels dirigents republicans, entre ells Abd el-Krim, és la modernitat
i la igualtat i la democràcia. I això és ben vist des de Catalunya. I es proclama. Ja dic que per falta de temps, ni em sap greu, no he trobat aquests manifestos. A vegades per internet trobes moltes coses i d'altres vegades, no sé, també són documents que no són gaire coneguts perquè els que manen no els interessa. Bé, anem a veure. Durant la guerra al nord d'Àfrica, del Marroc o del Rif, als anys 20, bàsicament entre el 21 i el 27 és el moment fort de la guerra. I va arribar a haver, veiem, una guerra colonial molt violenta, brutal, com que són les colònies, doncs el tractament amb aquestes persones, amb els moros, doncs és brutal. Des de fusellaments arbitraris, tortures, violacions, tot, assassinats, carta blanca. No passa res perquè no és d'Europa i no són europeus, doncs per tant es pot fer el que sigui. Els militars espanyols del nord d'Àfrica són coneguts com africanistes i és el nucli dur, el 90% dels sublevats l'any 36 contra la legalitat republicana. Quina casualitat! Els més bèsties, els més feixistes, els més violents que durant la guerra del Rif van demostrar que eren capaços, doncs són els que l'any 36 se subleven contra un govern legítim i provoquen una guerra civil contra el seu mateix poble. Evidentment no cal fer cap més comentari perquè es veu ben clarament. Aquest exèrcit, que va arribar a comptar amb 465.000 efectius, només pel tros del Rif, enfront, un exèrcit regular, europeu, amb armes avançades, tancs i avions, contra que no és un exèrcit, contra unes forces irregulars. L'exèrcit ha sotmès a una disciplina, té una estructura i tal, diguem-ne, l'exèrcit, les forces que lluiten en contra d'ell no és un exèrcit regular, són irregulars. Guerrillers, no se sap ben bé la quantitat, però 15.000, 20.000, 30.000, no ho sé, molt pocs. I 15 o 20.000 combatents van tenir emmascat tot un exèrcit de mig milió d'efectius. La qual cosa demostra, primer de tot, la inefectivitat d'aquest exèrcit, totalment incompetent. La gran batalla d'Annual, el desastre vist des d'Espanya, el desastre d'Annual, no s'entén si no fos per aquesta incompetència militar. Entrar en territori enemic sense vigilar la rereguarda i les ales, llavors, en una guerra de guerrilles, doncs, van derrotar tot aquest exèrcit. Bé, ja està. I això va permetre controlar gran part del territori, la creació de la República, del Rif, va anar bé, no? Unit amb aquesta... Todo eso que hemos ganado. Sí. Juntament amb aquesta incompetència tenim la corrupció. Es veu que hi ha testimonis clars de l'època. Per exemple, l'escriptor Arturo Barea, que va escriure les seves memòries, va fer la guerra allà, doncs explica que era una corrupció total. No hi havia ambulàncies, aquests automòbils els feien servir els oficials per ús particular, els diners pel ranxo, pel menjar, doncs es desviaven i servien per altres coses, llavors els soldats menjaven porqueria, vull dir, corrupció total. Era un pou sense fons, costava molts diners i el 90% d'aquests diners anaven a les butxaques dels militars i de l'administració dels funcionaris espanyols que corrien per allà. Una corrupció total i ineficàcia en tots els sentits. Bé, avançant-me, un fet que no se n'ha parlat gaire i finalment ja es coneix, demostrat històricament, és l'utilització
en aquesta guerra de gasos tòxics, gasos asfixiants. Com sabeu, es van inventar i es van utilitzar durant la Primera Guerra Mundial i en acabat l'any 1919 es van prohibir. Però, bo i així, doncs, en la Guerra del Rif es van utilitzar. Torno a dir, context colonial. Allò és una colònia, aquests no són europeus, doncs per tant, qualsevol arma és bona. Això sembla ser que es va utilitzar a partir de la derrota d'Annual. L'exèrcit espanyol es va veure tan feble, no tenia els recursos militars tradicionals, no eren prou per conquistar el territori, doncs llavors utilitzem els gasos. De tal manera tan mal utilitzat que moltes vegades els que en sortien perjudicats eren els soldats espanyols que els utilitzaven, perquè són armes molt perilloses, cal un entrenament especialitzat, no estaven prou especialitzats per l'utilització d'aquests gasos i els mateixos testimonis de l'època ens diuen que els efectes repercutien sobre els mateixos soldats espanyols. Veiem més detalls sobre això. Arran de la derrota anual, des del Parlament, a les Corts Espanyoles, se sentien discursos d'alguns diputats que reclamaven l'ús de qualsevol arma, fins i tot els gasos, per acabar amb la rebel·lió, amb la revolta, etc. I la premsa de l'època a Madrid, i la premsa conservadora, sobretot, fent articles, acabem amb aquesta guerra, utilitzem totes les armes, tots els recursos, acabem-ho, etc. Per tant, una part de l'opinió pública estava a favor d'això, dirigida, manipulada a l'utilització d'aquestes armes prohibides. Testimonis d'aquesta utilització, tenim l'escriptor espanyol Ramon J. Sender, que l'any 1930 va publicar una novel·la, Imán, i un dels fets explica això, l'utilització està ambientada a la Guerra del Rif i explica l'utilització de gasos tòxics en aquesta guerra. Les memòries d'un aviador militar, Pedro Tonda Bueno, l'any 1974 publica la seva autobiografia i també explica que amb el seu avió bombardejaven bombes de gasos la població. Després tenim un altre personatge històric que també és conegut, Ignacio Hidalgo de Cisneros, també va participar en aquesta guerra i després, durant la Guerra Civil, va ser, no, ministre de la República no, però el cap de l'aviació republicana. Per tant, un personatge amb prou capacitat per dir-ho. A les seves memòries, Cambio de Rumbo, també explica l'utilització de gasos a la guerra del Rif. Els historiadors fins recentment no n'han parlat gaire. Els primers de parlar-ne van ser dos periodistes alemanys, Rudibert Kunz i Rolf Dieter Müller, que van publicar un llibre l'any 1990, Giftkern gegen Abdelkrim, Deutschland, Spanisch und der Gaskrieg in Spanisch-Marocco, més o menys traduït, la guerra contra Abdelkrim, l'utilització de la guerra química de gasos al Marroc espanyol, entre 1922 i 1927. No hi ha traducció a l'espanyol d'aquest llibre, però sí que està traduït a l'àrab, al Marroc, l'any 1996. Que no estigui traduït a l'espanyol també és simptomàtic, és allò de negar l'evidència, intentar negar l'evidència.